El proper divendres 9 de maig, a les 8 del vespre, la cultura té una cita a l'auditori de l'Escola Sant Gervasi de Mollet. El grup Molletà Amigos de Dorotea porta en dalt de l'escenari una adaptació de Qui no paga ni Déu, de Darío Fo, una versió que l'actriu Ona Muntanyà assegura que farà que més d'un del públic s'identifiqui. El públic es trobarà amb una història que fàcilment s'identificaran. És una obra molt divertida, una obra que tracta els problemes que estem vivint avui en dia. L'argument, el mateix que Dario Fo va escriure, dues dones que roben a un supermercat embarassos d'hortalisses i jepes a la classe obrera. Però Amigos de Dorotea s'ha permès introduir gags per marcar la diferència i això ho han aconseguit fent referència als moments actuals. Crec que el punt que li hem donat més actual i adaptant al final hem canviat doncs jo crec que la farà diferent i el públic, si ha vist l'original, ho notarà. El grup Molletàs ja ha fet promoció a les xarxes socials i allà recorden que el dia 9 de maig a les 8 no paga ni Déu, així que l'entrada serà gratuïta.